Molta feina i ben feta. Així ha resumit Artur Mas la tasca del viver de vell lloc de Cardedeu. El president de la Generalitat ha fet visita a l'entitat que dona assistència i lloc de treball a 80 persones amb discapacitats mentals. El president ha fet una ruta per les instal·lacions, ha vist com treballaven alguns dels membres del col·lectiu i ha dirigit unes paraules d'agraïment a aquesta organització amb més de 30 anys de vida. Una entitat que rep menys suport públic, conseqüència de la crisi i de l'ofegament, i que en lloc de replegar-se a la baixa, el que fa és espavilar-se per anar a l'alça i no només no baixar els treballadors que hi han, sinó fins i tot pujar-los. Doncs bé, escolteu, això és, eh, això és molt. I això ja no és un discurs. Això és un exemple clar de com actua una entitat. Després de conèixer personalment l'entitat liderada per Lluís Auller i arribats a la una del migdia, Artur Mas ha passat per la fira de Sant Isidre.